Bona vesprada als que esteu a casa, bona vesprada als que esteu així, bona vesprada Francesc Corella. Què tal? Hola, bona vesprada. Com estàs? Molt bé. Per a qui no ho sàpiga, que ja m'estranyaria molt, Francesc és l'actor que interpreta a Merlí, que sabeu que s'està passant per esta cadena, per A Punt, els diumenges a les 9:45, a les 10 menys quart. En Catalunya seria a 3 quarts de... 10 menys quart, 3 quarts de 10. És que mai m'ha aclarit en això, 3 quarts de 10. Bona vesprada als nostres col·laboradors, Nerea especialment, que està feliç de la vida. Estic feliç, contenta, pagar, com diria... Ma mare, estic molt feliç. Molt. Perquè tots és de la seva generació, i totes, no? Perquè al final ha sigut una sèrie que està enjuntant davant de la televisió a generacions senceres, a pares, a fills, però vaja, que en la seva generació, en els millennials, diguem, ha calat molt endins, eh? Sí, sí, la sèrie de Merlí ha arribat al cor de molts joves, i també de pares i mestres, i ha sigut una carambola de... d'encerts, aquesta sèrie. És una sèrie mítica, com en el seu dia va ser l'Alqueria Blanca, i que està sent, encara. Ahir vam veure com es casava Antonet i Marisol, després ho repassarem, i com no, la sèrie de moda que està emetent-se abans de la PD, ara mateixa, cada dia, El paradís de les senyores. Després també ho repassarem amb Ferran Cano, perquè resulta que Vittorio i Teresa s'han besat, que no es pensaven que arribaria abans el corredor mediterrani que està besat, però s'ha produït. Nerea, com deia, per a qui no sàpiga, qui no hagi vist encara Merlí, que m'estranyaria, perquè s'ha vist en TV3, s'ha vist en Netflix, en Movistar, en un munt de plataformes, i ara en A Punt, per a qui no ho hagi vist, de què va un poquet la sèrie? Mira, nosaltres, com va dir Carolina, per a si no heu vist Merlí o se vos ha oblidat un poquet, jo he fet un breu resum que de segur que vos ajuda. Mireu. T'instal·les a casa el pare des d'avui. És el millor que em podia passar. M'acaben de trucar, tinc feina. Ai, tens feina! De què tens feina? Collons, nen, no te'n recordes? Soc professor. Em dic Merlí. I vull que la filosofia us faci trempar. Crec que és molt important mantenir la distància entre professor i alumne. A mi m'interessa més la distància entre professor i professor. La filosofia no és només un conjunt de preguntes profundes i de veritats absolutes. La filosofia és posar potes en l'aire tot el que donem per sabut. A veure, no tinc ganes de quedar-me a classe avui. Seguiu-me. Veniu! Va, seguiu-me! Que bé. Cada diumenge en A Punt podem veure Merlí, però Merlí s'està veient a tot el món. Et coneixen ja, això, en tot el planeta. I fins i tot, no, però en Argentina l'està petant, per exemple, en tot el que seria Sud-amèrica, i la veuen, ens deies, en català. En versió original, a Llatinoamèrica, sí, la majoria dels països estan acostumats a veure les pel·lícules i les sèries en versió original amb subtítols, i aquesta també. I com que és en català, estan aprenent català alguns. Que bé, que bé. A Argentina estan molt locos amb el Merlí. Sí, no? Sí, molt. Que guai, que guai. És que és un professor com a qui a tots ens agradaria tindre, perquè fa que una assignatura pugui convertir-se un poc en la teva passió, en la teva professió. A tu t'ha passat que siguis actor perquè algú el va inculcar? No, en el meu cas, em van inculcar la passió, però quan jo veia els programes de televisió, després ja de més grandet vaig anar al teatre, en el meu cas és vocació pura i dura des de petit ja. No sé d'on em va venir un gen perdido. Innombrables obres de teatre, cine, televisió... Fa un poc de ràbia que ara la gent et conega només o gràcies a Merlí, o és un orgull? Pot passar en aquesta professió, sí. Jo porto 41 anys fent molt teatre i televisió i cinema, com has dit. He treballat molt, he tingut aquesta sort, em sento un privilegiat, però el Merlí ha vingut amb 58 anys, de cop és un regal per mi també, és un personatge que m'encanta, que he disfrutat molt fent-lo amb tot l'equip,
I bueno, que la gent em conegui i una generació d'espectadors que no m'han vist abans en res i em coneguin en Merlí, no, no m'importa, són gajes de l'ofici. No has parat de treballar, però també podem dir que esta sèrie deixarà que et jubiles. Quasi molts anys, eh? Però tranquil, vull dir, perquè la feina d'actor tu ja saps com està moltes vegades, sí, no? Però sí, això et dona aquesta possibilitat de ser molt conegut ara i ja, que no paren de ploure't projectes. Bueno, no? Bueno, sí, sí, ja tinc alguns projectes, algunes ofertes, però tampoc és matemàtic, això. Ja, no pensis ja, tu que ja, això serà sempre igual, però ja, sí que el Merlí ha contribuït a que de cop se'm conegui més i em coneguin a Llatinoamèrica. Esteu molt callets, que pot imposar sí, molt. És que no m'ho vaig escoltant parlar amb Francesc. Era un geni. El gamberrillo empollón de la classe. No, és que saps què em passa a mi amb ell, no? I altre tipus d'actor, que quan el sent, m'hipnotitza que pareix que estigui en una pel·lícula. Jo ara mateix he vist la sèrie i estic escoltant els diàlegs d'un personatge. Yeah. I estic com a espectador. Com a espectador. Estic però guanya't el mirant, jornal. Sí, sí. Guanya't el jornal i feu alguna cosa. No, no, jo estic molt content per la part que m'agrada a mi, no, de que una sèrie que és en català, que s'està veient a tota Latinoamèrica, que la gent la veu en versió original, sí, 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 sobretot que és una sèrie que és una televisió autonòmica i que gràcies a les plataformes com Netflix arriba a tot el món i te dones compte que al final no és un tema d'idioma, és un tema de contar històries xules i sobretot que connecten, no? Bueno, i d'abordar temes, sí, abordar temes complicats, no, del dia a dia, però que costa a vegades de trobar en televisió, no? Es parla del bullying, del sexe, del suïcidi, per exemple, no? Sí. Són temes que s'obren i es debat en casa. Sí, no? Aquesta sèrie de cop ha introduït temes peliaguts i greus, alguns problemes que tenen els joves, i com has dit, aquests i altres, i de cop que la televisió, que una televisió pública, en aquest cas catalana, doncs ja es parlés obertament d'això. Això a Llatinoamèrica en concret ha sorprès molt, ha xocat molt i ha produït reaccions entre pares i fills que de cop comencen a parlar de temes que no sí, havien parlat convida mai. Convida a parlar, és una sèrie que convida a parlar, no? Convida i a reflexionar a i a pensar. A mi m'han dit coses, m'han arribat coses que t'emocionen, no? Un pare a Uruguai, a Montevideo, que vaig estar aquest any, se'm va abraçar i em va dir, he hecho 500 millas para ver si lo veía usted en este hotel, porque me enteré de qué hotel estaba. Sí. 500 millas con mi hija. Mi hija está aquí, estaba ya tremolant. Igual de fan era la filla que ell, pare, no? Sí, que això sí, és lo important. No, i gent que et diu, mi hijo estaba con una depresión muy fuerte y la serie el va aixecar. I, bueno, coses d'aquestes que... És que, de fet, ja he vist jo en Twitter, hi ha captures d'algunes seqüències de la sèrie que ja van per Twitter com... Sí. No dic, no, com es diu això, com d'autoajuda, no? Per exemple, de la frases, de 50 frases, euros... I moments, sí. Sí, que es veus, i és veritat que això quedarà ara un poc per al món d'internet amb missatges positius molt xulos. Aquí també I la història brillants. És meravellosa, com esteu parlant, però n'hi ha una cosa fantàstica en Merlí, que és el càsting dels actors. Mm. Vull dir, tots els actors grans, els profes, els pares de... el càsting és fantàstic, vull dir, són tots noms molt coneguts en tota Espanya, tot el món, però és que el càsting dels xavals, que això és el més complicat, són gent que comença, gent que encara se suposa que no té el bagatge que tenen els altres. Heu fet una bona cantera. És meravellós. No, i els professors, jo tinc curiositat si has parlat amb alguns professors i què et diuen i si posen alguns capítols a classe, no? Sí, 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 clar. En el món de l'ensenyament ha revolucionat una mica aquesta sèrie, no? Alguns professors em diuen, cabron, que a mi ara els alumnes em demanen que els porti a la cuina de l'institut. No, és que, a més, a mi m'agrada molt perquè es fa reflexionar i el que reflexa és una realitat. Problemes que moltes voltes la gent jove, sobretot, es pensa quan eres jove que sols està passant a tu i quan tu veus reflexat en una sèrie i que es tracten aquests problemes en aquesta naturalitat i que es convida a reflexionar, no? Què passa, què no passa, què fem així, què no fem. Mm. Això em passa a mi, però li passa a més persones. Jo crec que és superbo per la gent jove. Va, que reflexionem que és un poquet sobre l'amor. No, no, Merlí i les dones. Jo dic que Merlí té una forma molt peculiar de fer-ho tot, això ja està a la vista. Però també té una forma molt peculiar de lligar. No vos vaig avançar massa perquè n'apunto les MMS 8 capítols, però ahir teniu un tast dels amors de Merlí. Mireu. Merlí, filosofia. Què tal? Bueno, va, vine, ja et quedes a dormir. Sí. Ei, què tal? Hola. El teu nòvio? Sí. Quina edat té? 27. Jo penso, per tant existeixo. Però què fas? Oh. Ensenyes als alumnes a guardar secrets, però el teu fill no n'ha après gaire.
Merlí. La mare del Gerard. La Gina, sí, vam parlar ahir. Sí, què tal? Què fas aquí? Treballar. Sóc la coordinadora d'activitats educatives. Saps què passa? És que hi ha una tendència generalitzada a no expressar el que pensem. Jo me la salto. Em dones morbo. Què estem fent? Viure, nena. Viure. Què està fent? Viure. Hi ha cosa més bonica. En esta taula s'ha acabat la serietat. S'ha acabat la serietat en esta taula. Què? Perquè, mira, Merlí es fa de voler. Així Francesc Oriol ho fa tan bé que se l'estimem, però és un cabronasso. Anem a dir les coses com són. Les coses com són. És un jeta. O no, segons com ho quieres. Tu com el veus, el teu personatge? No, home, jo el personatge el veig amb clarobscurs i és veritat que té virtuts i defectes, però això és la gràcia del personatge. Tens alguna cosa del personatge que imagina que no t'ho hem preguntat mai? Sí, clar, sí, no? Sí, és un personatge que de seguida que el vaig llegir el guió em vaig trobar molt proper al personatge per la seva rebel·lia, per la seva gamberrisme, perquè també m'agrada la filosofia, perquè és un personatge que és contradictori, perquè pot predicar una cosa i fer la contrària. I també amb el tema de les dones també em vaig sentir. Per què a Merlí, no et preguntaré a tu personalment, perquè a Merlí li agraden tant les dones i agrada tant a les dones. Això és el guionista, eh? Ve el professor de filosofia, això ja és sexy. Sí, ve el professor de filosofia, ja és interessant. No, a mi em pareix interessant, no és com... Això té que tindre alguna cosa interessant. Algú s'haurà emportat algun xasco, també. Ma mare era mestra de matemàtiques. També s'aborda el tema de ser fill del mestre. I aquest tema també és... Vull dir, es tracta en molts temes, i això també és interessant. El meu germà va haver de patir amb ma mare en la classe, vull dir. I els que són fills de mestres portem aquesta estima tota la vida. Com Bruno a Merlí, no? Però, Francesc, tu què no faries com Merlí? Vull dir, Merlí i Francesc són molt pareguts, com bé has dit, però en la teva vida no faries alguna cosa com a fer Merlí? Vull dir, alguna cosa que no t'agradi d'ell? Digues això, no? No, és cert que és una mica immadur, és una mica Peter Pan, però jo també ho soc una mica. No ho sé, la veritat és que el personatge, inclús amb els seus defectes, em cau bé des del principi, encara que sigui cabroncete, però no és mal tio, és una persona que pot ser manipulador, pot ser mentider, però sempre ho fa per una finalitat bona, no és una persona que tingui mala llet. Algunes de les preguntes que ens han fet espectadors i espectadores de l'APD, diu si has après alguna cosa del personatge de Merlí. Imagina que sí, no? He après que l'ensenyament a les classes, i això també molts professors n'hem parlat, els mestres avui dia s'han de trencar els cascos per buscar la manera de motivar, que la manera que ensenyin les seves matèries, sigui la que sigui, siguin estimulants i siguin motivadores pels alumnes, perquè els xavals d'aquestes edats tenen molts estímuls diferents i és molt difícil captar-los l'atenció. No cal ser com el Merlí, que és un personatge de ficció i és molt extrem, però és veritat que l'ensenyament cada vegada ha de pensar més com motivar els alumnes. Diuen si coneixes la cançó del grup Miss Cafeïna, que està dedicada al teu personatge. Sí, me la van... Xula, eh? És que Merlí ha traspassat ja, no? Sí, me la van ensenyar. És xula. És xula, mira, sona així. Ai, a la moderna! Després te la pares sencera. És molt moderna. Merlí, què fem? Diu Merlí, què fem? Merlí, què fem? Que grande. No, Carolina, jo estava flipant, ella és molt moderna. M'ho han ensenyat molt. Tot això de les xarxes m'ho ha ensenyat ella, la millennial. Com si nosaltres fórem bobos. No. A veure, després la tia Pili. Que jo, quan venia a Merlí, he rebuscat, i jo sé que en el rodatge s'ho passeu molt bé, i hem preguntat a un amic i company teu, a veure si ens contava alguna anècdota. I això és el que ens ha dit. Que guai. Sorpresa. Hola, Francesc, com estàs? Com va per València? Ja t'has menjat un bon arròs? Em demanen que recordi una anècdota de les nostres escenes en Merlí. I bé, de seguida em ve un mal cap que vam patir i vam disfrutar també. La Marta Marco, tu i jo. Te recordes? La contes tu! O la conta Pau, perquè la contarà, eh? L'acabarà contant. L'acabarà contant, per tant, més val sentir-ho de la teva veu.
Hòstia, Pau, gràcies pel missatge. Pau és un gran company, gran actor, gran col·legi, director i autor, és moltes coses, el Pau. I paisà nostre, que és del Coi. I paisà nostre, que és del Coi, sí, sí. No, amb el Pau i la Marta, que feia el personatge de la Gina, ens va agafar un atac de riure bastant important i bastant incontrolable en una seqüència, no? Que el Pau ens enganxava a la Gina i a mi, doncs, en pleno... En pleno fervor, en pleno fervor eròtico festivo, sobre una taula, i aleshores ens cridava a la seva oficina, al seu despatx, a fotre'ns una bronca, com si fóssim uns crios, no? I, bueno, ens va fer molta, molta gràcia la situació. Serà com eixa? La bronca que ens ficava i ens va agafar un atac a tots tres, que no hi havia Déu, que fes la seqüència. A mi la teva anècdota m'ha agradat molt. No sé si Pau volia contar això o no. No m'ho comprovem. L'escena de la que parle crec que era una en la que vos acabava d'enxampar a la Marta i a tu enrotllant-vos en una sala, en un despatx de l'institut. Jo, com a director de l'institut, havia de fotre-vos la bronca, no? I ens va passar pues, allò que ens agrada tant als actors, que passe, als directors no tant, que és que ens va agafar molt el riure, clar. I un riure contagiós, a més, que tot l'equip, fins que es va posar serio l'Eduard Cortés, el director, pues, ens va costar continuar l'escena, te'n recordes? El director estaria content. És un poc contradictori, no? Fer parar a Merlí quan és Merlí el que fa parar, no? Als sí, no, no, allí tenien que fer-nos parar perquè els tres estàvem, que ens descollaràvem. Vaig, ja sou un poc com la PD, de les sèries. Una mica. A mi m'agradaria contar... Encara que avui, mira-lo. Eugeni està, mira. No el coneguem. Ojalá, però vine cada dia, que mira això, això no s'ha vist mai. A mi em fa il·lusió contar que jo a Francesc Corella el vaig conèixer gravant la TV Movie d'ací de València, que era la primera TV Movie que dirigia Pau Durà. Sí. Està escrita i dirigida per ell, que es deia Tocant el mar. Tocant el mar. I era una coproducció de TV3 i de Canal 9. Exacte. I allà vam coincidir, el que passa és que no teníem escena junts, no, però vam coincidir allà. Jo era un amic del protagonista, del Ramon Madaula. Sí. Que guai. Mira, jo com he vingut ací a passar-m'ho bé, a parlar de xarxes i a jugar. Francesc, jo no sé si tu hauràs... A xugar, eh? T'agrada la pitxat este valencià. Sí, jo soc a pitxar, la pitxar de l'Artanó. Xugar. Xugar, no? Que a mi m'agrada. No, escolta, tu has hagut d'aprendre filosofia, ja t'agradava la filosofia, però has hagut de repassar un poquet per a posar-te en Merlí. No, tu ja venies de ser. No, a veure, no, els guions estan... Se s'aprèn el guió, ja. Jo el que he hagut de fer és memoritzar un text que està escrit. I interpretar-lo. El que passa és que, paral·lelament, m'ha despertat la curiositat... Això li ha passat a més d'un. ...de filòsofs i pensadors que no coneixia i que m'ha interessat el que deia. Aleshores, jo, pel meu compte, si tenia temps, perquè us asseguro que durant el rodatge dels 13 episodis que era cada temporada, no tenia impossible temps ni per anar al vàter. I aconselles, estudiar filosofia, pensar per un mateix, treure les seves conclusions. Home, sí, és que amb avui això dia, absolutament clar, estic amb el Merlí. El que ens volen és apagar-les les idees. Exacte, no? Jo crec que la filosofia, el que pretenia el Merlí amb la filosofia i el que la filosofia ensenya és a tenir criteri propi, a pensar, no, a ser sujeto activo, no passivo, i no comprar-ho tot i creure tot el que ens venen i qüestionar-se les coses i dubtar de tot. Bastant interessant en els temps que corren. Exacte. Molt bé. Mira, m'alegre d'escoltar això perquè jo t'he preparat un examen sorpresa. Però és tipus test, és que a mi m'agraden que així no m'has d'escriure massa. Mireu, jo vaig a dir-te una frase i tu m'has de dir de quin filòsof és aquesta frase. Això no es fa. Esto es un examen. T'ajudarem perquè nosaltres també ho anem a la primera. Qui ha dit esta frase? Són sobres d'azucarillos. De sucre. Donaria tot el que sé per la meitat del que ignore. M'estàs mirant com si jo m'ho sapiguera. Descartes, B, Epicur, C, Chomsky o Jaime de Peñafiel. Jo dic això és de... Descartes. Això és de Jaime Peñafiel. Tu què dius? Descartes. Jo diré Jaime Peñafiel, que també l'adore. Que vale más por lo que calla que por lo que habla. A les dues. A veure qui ho ha dit, per favor. Descartes! Correcte! Correcte! És que ja n'hi fa un concurs que sempre diu correcte. Correcte. Anem a la següent, que t'he preparat tres. Vinga, a veure si la podem veure.
Una mala pau és sempre millor que la millor de les guerres. No ho digues així, perquè Confusió. És una gran veritat, això. Confusió. Com ho ha de dir, Carolina? Una mala pau sona fatal. Confusió. Una mala pau. Jo no l'entenc molt, la veritat. Ostres, pues a Cicero... O Rambo, també. O Rambo, perdona. Rambo. Però... Vinga, pensa, Francesc. Confucio. Sí, perquè és la frase de Cicero una mica de Confucio. Cicero, jo també. Cicero a la una, Cicero a les dos i Cicero a les... Tres... Correcte? Correcte. Molt bé, de moment, dos de tres. Vinga, la tercera, a veure si la podem veure. Farà tres de tres? No farà tres de tres? Si m'enganyes una vegada, la culpa és teua, i si m'enganyes dos, és meua. Ah, mira, quina gràcia. Com ho has de dir, Francisco Camps, Manse, i aplaudisquen les orelles. Com són els quatre? Perdona, Nietzsche, Plató... Nietzsche, Plató, Anaxàgores i Francisco Camps. Francisco Camps. Que podríem haver posat Francisco Franco, ja que estàvem guanyant el disc. Podria ser Paco Camps. Jo diria Plató. Jo diria Plató. Jo Nietzsche. Nietzsche. Perdona, Camps, això està clar. Jo hi sé més raro, Anaxàgores. Jo també Anaxàgores, que tampoc sé qui és. A la de una, a la de dos i a la de... Anaxàgores! Això te la sabies i tot és tot. Nerea se'n sabia. Nerea se'n sabia. Ai, mireu, les tranquetes dels millennials. Ara que ha semblat, Francisco, com explicaria Merlí, o tu mateix, els teus fills, els teus alumnes, el que ha passat amb Franco, per exemple, en el dia d'avui, aquesta exhumació, que ja venia sent hora. A veure, aquesta exhumació té una part de... de justícia històrica, que s'havia de reparar, que ha arribat tard, però finalment s'ha fet, i això ja feia temps que s'havia d'haver fet, però s'han de fer altres coses més. Allà al Vall de los Caídos hi ha molts víctimes de la guerra i represaliats enterrats, i que també haurien de mereixer una memòria i un record. I per altra banda té una cosa que és molt d'un paisà vostre, l'episodi d'avui és Berlanga puro, Berlanga i Azcona. Tota aquesta història de l'helicòpter i el taüt que no entra a l'helicòpter i tal. I a mi em sembla que aquest país segueix sent un país de pandereta per moltes coses, per lo bueno i per lo malo, i també té aquesta banda humorística, el que ha passat avui. O sigui, que té les dues vessants. La part, sí, realment, històricament, que és el que s'havia d'haver fet ja fa temps, i per una altra banda, la part còmica. Una altra pregunta... Jo m'ha quedat molt decebut, perdó, perquè jo pensava que... Jo no sé si soc dels únics que pensaven que el taüt aniria suspès d'un cable de l'helicòpter. I que com que la gent arriba! Però jo pensava que l'helicòpter volia penjar d'un cable. No sé, jo m'imaginava que sí. Pregunta d'un espectador. Quina és la seva filosofia de vida? En un titular, haurà de ser, perquè se n'ha d'anar. Jo soc un aprenent, en aquesta vida no s'acaba mai d'aprendre. Carpe diem. Carpe diem, sí. Intento, no sé, tots són intents, jo no tinc una filosofia molt clara. Sí que intento viure el present perquè no crec massa en el futur, o soc escèptic. Soc una mica un pessimista amb bon humor. Està bé. Amb bon humor, perquè crec que és important no perdre'l, però no soc gaire optimista. Ho sento molt, però no m'agrada massa el panorama que tenim i el que se'ns presenta. La meva filosofia és viure, disfrutar del moment. Amb això sí que soc una mica epicur, una mica hedonista, sí. Parlant del futur en el que no creus, Francesc, com es presenta aquest futur professionalment? Quins projectes tens? Ah, professionalment. Bé, aquest any he fet bastantes coses de televisió, en plataformes digitals, en Amazon. Acabo recentment de rodar Inés de l'Alma Mia, que és una novel·la de la Isabel Allende, que s'ha fet amb una sèrie... Quin personatge has fet? Pizarro, eh? Francisco Pizarro. Que ara ha estat allà a Perú. Conquistador del Perú, sí, he estat al Perú. Coneixies aquella terra? T'ha impressionat molt, el que he vist. Sí, m'ha encantat el Perú, el Valle Sagrado, Machu Picchu, el Lago Titicaca, és un gran país per anar-hi, la gastronomia està on fire, que diuen. Això per una banda, Pizarro per una banda. Per una banda, després haig de dir que s'estrenarà molt aviat aquí a València al Cine Babel, al Cinema Babel, el 5 de novembre. A partir del 5 de novembre s'estrenarà una pel·lícula de cinema d'autor que es diu Love Me Not, No M'Estimis. És una versió lliure de la Salomé, del mito de la Salomé, amb la Ingrid García Johnson, la Lola Dueñas,
Oliver Laxe i jo en els papers principals. Ai, vindràs és... a l'estrena? Ahir a Cines no, Babels, el cinquè... No, em tenen perquè si no el fèiem passar per així, una altra vegada volem és una pel·lícula molt curiosa, és una pel·lícula d'autor, sí? És una pel·lícula sí, iconoclasta, és un antimilitarista, Eros y Tánatos, hay mucho deseo carnal y... Vale. Y se ho apuntem, y... anem tots, sí, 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 anem tota la colla. I és una situació molt, molt especial, no és cine convencional, però aquest cinema d'autor s'ha de recolzar. Molt bé, perquè... i alguna altra estrena, no?, d'aquesta trilogia. I també s'estrenarà al desembre la segona part de la trilogia del Baztán, les tres novel·les de la Dolores Redondo. Sí. Es va fer El guardián invisible, la primera, fa dos anys, i s'estrenarà el 5 de desembre la segona, Legado en los huesos, amb la Marta Etura, Leonardo Sbaraglia i Manol Arias. Ai, mira, tinc el cor encongit, perquè s'acaba l'entrevista. No sé si us ha quedat alguna coseta mínimament per preguntar-li. Una cosa, el pròxim paper que t'agradaria fer, més de malo o de cabroncete? Què t'agrada més? Malo o cabroncete? De malo, no, de malo, vull dir, cabroncete simpàtico. El malo de la peli, vaja. O de malo, de més de personatges que has fet. A mi els malos m'agraden, m'han agradat sempre, i n'he fet molts de malparits, però que sempre que tinguin xitxa, no un malo tonto com Aznar o Rajoy, no. O malos de categoria, malos perversos, no? Aquests són més interessants. El de Pizarro és un poc així. Hombre, Pizarro era un producto de l'època, vaya pájaro, sí, sí, Pizarro era d'estos malotes, però era muy valeroso, muy valiente y muy... i m'ho he echat pa'lante, com eren els d'aquesta època, si querien conquistar les Amèriques. Francesc, que estic patint, sobretot pel tren, que tis de si no res i sense ganar. Ha sigut un plaer, gràcies per vindre a veure'ns. Estàs a casa, torna quan vulguis. Encantat, gràcies. Molt bé.